La Roca del Vallès té previst connectar el passeig fluvial des de l'estació transformadora fins a l'alçada de Can Ribes per facilitar el pas dels pagesos sense creuar pel nucli urbà. Això serà possible gràcies a un crèdit de la Diputació de Barcelona. L'ENS ha concedit 23 milions d'euros a 11 municipis, entre ells la Roca del Vallès, que rebrà un crèdit d'1,2 milions d'euros. Diputació ha concertat amb bancs a unes condicions molt favorables i, a més, Diputació et finança els interessos. Per tant, és una operació que al final acaba sortint el cost financer d'aquesta operació acaba sent zero. L'1,2 milions d'euros de la Diputació es destinaran a una dotzena de projectes diferents. Per exemple, per urbanitzar el passatge Espanya de la Torreta, un dels carrers més antics d'aquest nucli urbà, i també per reordenar el carrer Veneçuela, que separa el terme municipal de la Roca de Granollers. Que té dos carrils per banda i que en aquests moments està tenint molts problemes de velocitat i està generant problemes als veïns, i ens hem posat d'acord els dos ajuntaments per fer una primera intervenció que pacifiqui una mica el pas de vehicles per aquella zona per disminuir riscos i així. Un altre dels municipis vallesans que ha obtingut un dels crèdits via Diputació de Barcelona és les Franqueses del Vallès, en concret 1,5 milions d'euros. Els diners ja estaven previstos en el pressupost de 2018 i serviran sobretot per millorar les instal·lacions del complex esportiu d'esports de Corró d'Avall. Financiar els interessos, per tant, és un crèdit a cost zero, és per posar al dia totes les inversions esportives que s'hagin de fer. La més important, jo destacaria, tenim, quan plou molt amb molta intensitat, goteres en el pavelló, doncs una part d'aquest crèdit anirà per pal·liar això. A banda de la Roca i les Franqueses, la Diputació també ha concedit un crèdit a un tercer municipi del Vallès Oriental, l'Ametlla del Vallès, per un import de 350.000 euros.